Molt bé, doncs ens trobem aquí per fer-vos la presentació de la nova versió de TCQ, la 6.1. Una versió que presentem avui i que ja tindreu disponible a la web per poder descarregar. Durant aquesta presentació, com ja s'ha anunciat, tractarem diferents punts. Intervindrem, a part de mi mateix, Ferran Bermejo, intervindrà també en Licini Alfaro, que és el cap del Departament de Construcció Sostenible de l'ITEC, i la Maria Villegas, que és cap del Departament de Suport Tècnic i de Formació. Tots ells són segurament coneguts de la majoria de vosaltres. Aquesta presentació l'estructurarem d'aquesta manera que veieu ara en pantalla i que, com us deia, ja és la que ha estat anunciada en el programa. En primer lloc, parlarem uns minuts sobre l'ecosistema digital OpenBIM que plantegem des de l'ITEC per treballar amb les nostres eines. Per altra banda, farem un incís amb TCQ i el disseny sostenible, posant el focus en l'origen i la qualitat de les dades que utilitzem a l'hora de fer avaluacions d'impactes ambientals. Després us parlarem de l'ús de les nostres eines per la descarbonització, tant si treballeu amb entorns BIM com si no ho esteu fent encara. Després passarem a un últim punt, que és el de la certificació d'obra i el control de les desviacions dels impactes ambientals, especialment de la petjada de carboni, durant l'execució de l'obra en relació al que havíem fet en fase de disseny o de pressupost d'aquesta obra. Després tindrem alguns minuts per resoldre preguntes que vulgueu plantejar, tant els que estigueu a sala com els que estigueu online, a partir de l'eina que teniu de xat o de preguntes amb el software que utilitzem per retransmetre aquesta presentació. Bé, per anar començant, dir-vos que transmetre-us aquest missatge que tenim a pantalla en aquest moment, que és aquesta idea clau de que tant si treballeu amb BIM com si no treballeu amb BIM, les eines que posem a la vostra disposició us permeten millorar la sostenibilitat dels projectes, tant d'edificació com d'obra civil. Aquesta idea la recolzem amb tot el que m'agrada anomenar l'ecosistema digital OpenBIM que l'ITEC ha anat desenvolupant. La nostra aposta per OpenBIM ve de lluny, pràcticament des de 2015-2016, quan vam començar a portar les eines cap a l'entorn de treball BIM, ja vam optar per treballar per OpenBIM amb els formats IFC, interoperables. Tot això del BIM va de col·laboració, d'interoperabilitat i, per tant, hem de tendir a treballar en aquells formats que ens ho permeten fer en major mesura. De fet, aquesta aposta per l'OpenBIM és una aposta, jo diria que guanyadora, en el sentit que la majoria de programes del mercat que s'acosten a fer coses similars a les que planteja TCQ, al final han anat adoptant també aquest sistema de treball que és realment el més col·laboratiu. Explicaré ara algunes qüestions que, pels que sou usuaris de software i bases de dades de l'ITEC, segurament hi ha coses que ja són conegudes per vosaltres. Pels que ja ho coneixeu, doncs disculpeu de repetir algun concepte. Pels que no ho coneixeu o ho teniu obert, doncs servirà per refrescar algunes idees claus. En primer lloc, dir-vos que amb aquesta imatge que resum la filosofia OpenBIM que us comentava, veieu a la zona de la dreta de la pantalla. El que estem veient aquí és aquest software modular que és TCQ, que, com sabeu, serveix per donar resposta a diferents requisits durant la fase de disseny i d'execució d'obra, també posteriorment a les fases de manteniment o final de cicle de vida, a través d'uns mòduls, com aquí apareixen, que resolen l'amidament, el pressupost, la certificació d'obra, la planificació, el control de qualitat, el manteniment, la gestió dels models ambientals, etc. Tot això que és el que teniu a disposició, en la part de l'esquerra, és on entra
tot el que està a l'entorn del modelatge BIM. A partir d'aquí hi ha una sèrie d'accions que podem fer perquè quan ens arriba la informació en el món de TCQ la puguem llegir de la forma més còmoda i més ràpida possible. I això és el que us vull ensenyar en la següent imatge, on hem transformat una mica el núvol de software que tenim per aquesta idea que posa de relleu com utilitzem les nostres eines en un entorn que pot ser amb BIM o sense BIM. Com veieu en aquest esquema, hi ha una part on podem entrar sense el BIM. Òbviament, quan no tenim BIM, què tenim? Tenim documents en formats DBG, tenim documents en formats PDF, la documentació convencional que desenvolupem quan ens trobem en aquests entorns més tradicionals, per dir-ho d'alguna forma. Quan estem en aquesta situació, entrem directes a TCQ i a partir d'aquí anem posant en marxa els diferents mòduls que ens permeten donar resposta als diferents requisits que hem vist abans. Aquí en pantalla, per exemple, esteu veient com a partir d'entrar a TCQ amb els evidaments tenim accés al mòdul de pressupostos, el de planificació, el de certificació i també algunes parts del GMA o la gestió de models ambientals. Clar, quan entra en escena el BIM o tots aquells de vosaltres que esteu treballant en entorns BIM, hem d'ampliar per la zona de l'esquerra totes les prestacions que ens permeten integrar-nos en aquests equips de treball. I què passa? Doncs que ens situem en un entorn OpenBIM i en aquest entorn OpenBIM el que podem fer és modelar els nostres projectes a partir de qualsevol de les plataformes de modelat que tenim al mercat. Per això aquí en citem unes quantes, les enumerem simplement per tenir una idea, però podríem fer una llista més llarga. El cas és que nosaltres estem modelant i en aquest modelat tenim unes eines que ens recolzen el modelat, que les podem utilitzar amb major o menor grau. Això ja dependrà de cadascú. I aquestes eines quines són? Home, doncs en primer lloc, la possibilitat de disposar d'objectes BIM que tenen una estructura d'informació basada en l'estàndard ECOP. Un estàndard públic, gratuït, obert, que podeu utilitzar per estructurar la informació dels objectes que formen part dels models BIM. Però tenim, a més, altres eines, com per exemple totes les bases de dades de l'ITEC, que tenen informació útil a efectes de projecte, almenys en l'inici del projecte, en quant al preu, als plecs de condicions, a les operacions de manteniment, a la informació ambiental. Tot això es pot anar incorporant, es pot anar utilitzant i incorporar-ho ja en el modelat. Com? De diferents maneres. La més directa, més automàtica, o que ens permetrà major grau d'automatització és, evidentment, utilitzar estàndard ECOP, amb la qual cosa l'estructura d'informació de l'estàndard ECOP preveu uns psets amb propietats que llegeixen el contingut de la base de dades, amb la qual cosa aconseguim tenir uns models rics en informació, ben organitzats, ben estructurats i a partir dels quals exportem a formats IFC, com veieu aquí, tots aquests models perquè entrin a TCQ, en el món TCQ. És cert que podem aprofitar altres coses, no només els models IFC, podem utilitzar taules de tota mena o Excels que extreguin informació dels models en qualsevol plataforma en què estiguin fets per entrar en aquest món de TCQ. Un cop hem entrat aquí dintre, òbviament, amb les elaboracions que ja anireu coneguent, alguns de vosaltres ja les utilitzeu, arribem al final a tenir els documents de pressupost, evidaments, anàlisi ambiental, etc., en formats que podrien ser més convencionals, formats tipus PDFs o Words que surten del software, però també en formats molt més OpenBIM. És a dir, avui en dia, com sabeu, si no ja ho veureu d'aquí a pocs minuts, podem tenir un pressupost, per exemple, en format IFC. És a dir, nosaltres podem trametre al nostre client el pressupost amb un fitxer IFC on veig el meu projecte en 3D i on, navegant pel projecte, jo puc anar esbrinant tota la informació econòmica o ambiental que està vinculada amb aquest projecte. Bé, aquest és l'esquema general amb el que treballem i que us proposem que utilitzeu per desenvolupar els projectes. Llavors, en una següent imatge us vull mostrar
quin és el flux de treball bàsic, quins són els passos que hem de fer per treballar amb aquest món BIM. En el món que no és BIM, els passos són prou coneguts. Simplement el que hem de fer és llegir la informació que tenim de projecte amb DVGs o PDFs, etc., i entrar i anar introduint informació en les diverses pantalles. Per tant, és un tema ja molt recurrent que no he de perdre temps explicant. Però sí que m'interessa explicar-vos el flux de treball quan entrem en BIM. I en aquesta imatge veureu, és molt simplificada, és molt sintètica, però recull realment els passos que es fan. A mi m'agrada explicar que la metodologia de treball que hem introduït a TCQ és una metodologia que assisteix d'alguna forma a l'usuari. És una creació assistida d'un pressupost o d'uns amidaments o d'una anàlisi ambiental perquè anem seguint una sèrie de passos i al final del recorregut obtenim allò que volíem. I aquests passos, molt sintèticament, són els que veieu en pantalla. Si enteneu aquests passos, entendreu moltes coses de les que explicarem després. D'on partim? Partim, com us deia, d'un modelatge digital, multiplataforma, en qualsevol eina de modelat, de la qual exportem IFCs o taules, per simplificar molt. I a partir d'aquí entren en acció les eines de TCQ. Què fan les eines? Bé, primera cosa, llegir aquests IFCs que ens arriben, aquests models digitals, els llegim les seves tripes, per dir-ho d'alguna forma, veiem què ha vingut d'informació allà dintre i a partir d'aquí comencem el treball. I aquest treball realment comença per aquest llibre d'estil que estem marcant amb aquest requadre inicial, on el que estem definint és la nostra manera habitual de treballar. Per això n'hi diem llibre d'estil. És a dir, jo davant d'un element BIM que ve amb un projecte, per exemple, un pilar de formigó, tinc la meva manera de fer els amidaments d'aquest pilar de formigó, que és agafar una determinada partida d'obra de formigó, una partida d'acer, una partida d'encofrat, potser alguna partida d'acabats, pintats, enguixats, revestiments ignífugs, el que vulguem. I a partir d'aquí jo determino de quina forma, a partir d'aquest moment, amidaré tots els pilars d'un projecte. Aquest exercici, que és un exercici que nosaltres en diem d'assignació de partides d'obra a un element BIM, és un exercici que hem de fer per tots els elements que composen un projecte. Quan això ho tinguem creat, ho podrem reaprofitar en posteriors projectes que siguin de les mateixes característiques, però ja tindrem la pauta creada, la creació d'aquest llibre d'estil. Quan tinc creat el llibre d'estil, la següent fase és la importació o l'aplicació d'aquest llibre d'estil al model BIM que hem fet servir en aquest projecte. Aquest és un pas automàtic. És un pas automàtic que el que fa és crear realment el pressupost amb l'estructura que hem creat de partides d'obra vinculades a elements BIM. Finalment, tindrem el resultat final, que són els llistats convencionals o els models IFC enriquits amb dades de pressupost. Per tant, com veieu, aquest flux senzill de lectura, creació llibre d'estil i importació per crear el pressupost, aquests passos, realment on està la nostra feina és amunt només d'aquests passos, és en la creació del llibre d'estil. Quan ja tenim creat el llibre d'estil, la resta de passes són bastant automàtiques. Nosaltres podem, evidentment, tocar manualment coses i podem, si som usuaris avançats, fer personalitzacions més complexes. Però si no ens volem posar en lius d'aquest estil, el procés és bastant automatitzat en el moment en què hem creat aquest llibre d'estil. I una de les possibilitats d'automatitzar encara més tot això, el llibre d'estil, és la utilització de l'estàndard ECOP, com havia esmentat abans. L'estàndard ECOP proposa una manera d'estructurar la informació dels elements BIM que composen un projecte. Però us diria que a efectes de pressupost o de midaments, com estem parlant avui aquí, o d'impactes ambientals, tan sols seria necessària una petita part d'ECOP. Els que estigueu més avançats i conegueu més a fons l'estàndard ECOP, jo us dic quina és la clau, els que encara no el coneixeu, bé, aquí queda gravat i el dia que us hi poseu ho recordareu. Es tracta, com deia, d'utilitzar un dels P7 BIM, el P7 5D. Si jo soc capaç d'utilitzar el P7 5D de l'estàndard ECOP,
que és el P7 que conté les propietats de partides d'obra, amb això en tinc prou com perquè quan jo rebi un model, aquesta fase d'assignació de partides d'obra a uns models BIM es pugui també automatitzar, perquè jo ja tindré preassignades les partides d'obra. No he de perdre temps en aquell moment pensant quines partides d'obra assignaré. Bé, això us ho ensenyaré ara amb un petit exemple per pantalla, però que us quedi clar aquest esquema perquè m'interessa molt que aquests passos els tingueu clarament identificats, que són els que explicarem a continuació. Aquesta pantalla que esteu veient és una pantalla de treball que per alguns ja serà coneguda, per altres serà la primera vegada que la veieu, però és aquesta pantalla on definim el llibre d'estil, és a dir, l'assignació de partides a elements BIM. I és una pantalla que us explico amb alguns petits passos. En primer lloc, com veieu a la zona de l'esquerra d'aquesta pantalla, apareix una finestra en la qual hem llegit l'estructura d'informació d'aquest IFC. I el que estic veient aquí són unes classes IFC, són aquests noms que comencen per IFC, IFC BIM, IFC Column, IFC Covering. Tot això són les classes que ens venen de la ISO que marca com és l'IFC. Per tant, queda com automatitzat i protocolitzat a nivell internacional. Però a segon nivell, en les segones branques d'aquest arbre, jo tinc els tipus BIM. Els tipus BIM, que aquí esteu veient, són noms que els hi ha donat el projectista. El dissenyador és qui crea el nom del tipus BIM. I, per tant, dintre, per exemple, dels tipus BIM que fan referència a bigues, com estem veient aquí, els IFC BIM, aquí m'estic trobant unes bigues de cantell o unes bigues de trava, unes bigues de riostra. Aquí, evidentment, jo he creat aquests elements en el meu projecte i cada element en el projecte apareix unes quantes vegades. Per exemple, si jo selecciono aquesta biga que tinc aquí de 45 per 45, jo veig en la zona 2 d'aquesta pantalla quantes vegades apareix o s'utilitza aquesta biga en el projecte. Aquí l'estic veient amb el subcodi d'identificació. Els que treballeu amb BIM ja sabeu que a l'exportar IFC apareix un codi global únic d'identificació, el GUID, que anomenem, on aquí apareix i em diu, doncs mira, aquest element apareix 8 vegades en el teu projecte. Molt bé. Aquests passos 1 i 2 que esteu veient aquí, que són, diríem, interessants d'informació, són passos que no suposen feina per l'usuari. Són automàticament llegits pel TCQ del model BIM que ens han facilitat. Fins aquí no hem de fer res. On està la nostra feina realment? La nostra feina està en l'apartat 3 d'aquesta pantalla. Perquè aquí dalt és el punt on jo dic a TCQ quines són les partides d'obra que vull utilitzar per fer el meu pressupost, és a dir, el meu llibre d'estil. Està aquí, justament. Llavors, què faig? Doncs mira, jo he seleccionat unes bigues que tenen aquestes aparicions en el projecte i jo li vaig dir, mira, cada vegada que tu et trobis havent de fer la mida mínim pressupost d'aquesta biga, el que farem és seleccionar aquestes partides de la base de dades que representen el formigó, les barres d'armat, la capa de neteja, etc. I que sé en quines unitats es mesuraran. Molt bé. Com arriba això aquí dintre? Això arriba simplement amb un drag and drop de la base de dades. Això ja ho coneixeu des del BDEC. Quan esteu navegant, obriu el BDEC de TCQ, aneu a buscar la partida d'obra, feu un arrossegar i deixar anar sobre el pressupost i automàticament la partida ja la teniu vinculada. Aquest és el mètode que no m'extenc en explicar-lo perquè és prou conegut. Per tant, jo m'arrossego les partides que vull. I a partir d'aquí, què més li haig de dir? Li haig de dir un parell de coses. Ja sabeu que les columnes C, D, E i F d'aquesta pantalla són les columnes que contenen la fórmula o el producte que jo faré per arribar a determinar quina és la mida media. En aquest cas, jo sé que el formigó el mesuraré en metres cúbics. I com ho faig per buscar això? Doncs jo busco dintre del meu model BIM on tinc un paràmetre que em serveixi per trobar el volum. I me n'adono que tinc un P7 dins de l'IFC que s'anomena Base Quantities, on hi ha una variable que és el volum. Per tant, jo el que li estic dient al programa és cada vegada que trobis que has de mirar el formigó,
agafen la variable volum de l'IFC. I això ho col·loco aquí de forma automatitzada. Ara no m'entretinc a explicar-vos-ho perquè seria llarg, però que sapigueu que aquest és el procés. Ho col·loco aquí i em queda només dir-li que això, quan faci l'amidament, m'ho col·loqui en un capítol específic del meu pressupost. Jo conec l'estructura amb la que faig els meus pressupostos i aquí li dic, mira, m'ho col·loques al capítol 1.1, per exemple. Un cop hem fet aquesta assignació de partides d'obra, que he fet al meu llibre d'estil, i això ho he fet per tots els elements del projecte, l'únic que em queda és importar. Era el tercer pas abans d'obtenir els documents. I com importo? Si no vull ficar-me en masses problemes, simplement vaig a aquest botó que veieu a la part de sota que diu Importació Express i el que fa és aplicar aquest llibre d'estil al vostre model BIM i surt ja el pressupost. Si voleu fer alguna configuració, personalització, etc., llavors teniu el botó que diu aquí Importació a mida, que el que us deixa fer abans de generar el pressupost, podeu triar coses, podeu canviar coses, que sapigueu que hi ha aquesta possibilitat. L'altra qüestió que queda sobre la taula és que aquesta assignació de partides d'obra a un element BIM, per exemple, aquí jo he seleccionat un pilar rectangular d'unes mesures determinades i li dic que s'ha de fer amb aquestes partides. Si el programa, si TCQ ho detecta, que aquest model BIM s'ha fet amb estàndard ECOP, s'il·lumina en blau aquest botó que veieu aquí, que és molt important. Què vol dir que ha detectat que hi ha ECOP? Ha detectat que, com a mínim, en aquest model IFC, hi ha un P7 que s'anomena 5D que conté les partides d'obra de cada element BIM. I quan gaudim d'aquest avantatge, el que fem és clicar sobre aquest botó i aquesta assignació de partides que apareixen a la part superior entra automàticament. Per tant, quina feina m'he estalviat? M'he estalviat tota la feina de navegar per el BDEC, per la base de dades, i anar arrossegant i deixant anar sobre el pressupost totes les partides d'obra que jo volia triar. Per tant, us podeu imaginar l'estalvi de temps que això suposa. Clar, algú pot preguntar-me, sí, però si jo tinc preassignades aquestes partides d'obra que apareixen aquí, potser resulta que aquí m'has col·locat un acabat enguixat que jo no el vull perquè el meu pilar en aquest projecte són pilars de formigó vist. No hi ha problema. Si estem en aquesta situació, el que faríem és simplement venir aquí amb aquest checkbox que teniu, on hi ha aquesta marca en vermell, clicar i desactivar-lo. I en aquest moment no faríem cas a la partida d'acabat que tinguéssim definida en aquests pilars. Quedaríem de formigó vist. I així és amb tot. També es podria fer un altre exercici complementari i dir, mira, aquí m'has previst que hi ha un acabat enguixat, que és el que posem per defecte, però aquí el que anirà és directament un pintat hidròfug perquè és un formigó que està a l'aire lliure o per la raó que sigui. Jo podria canviar simplement aquesta partida. Però tinc una gran part de feina feta i aquest és un avantatge substancial. Bé, aquesta és la utilització de l'estàndard ECOP aquí. I per altra banda, evidentment, quan comencem a treballar amb temes d'impacte ambiental, que és una de les coses importants de la sessió d'avui, el que hem fet és convertir l'impacte ambiental en una moneda més del nostre pressupost. Nosaltres estem molt acostumats a tenir en els pressupostos això que veieu aquí baix, el preu unitari, l'amidament, el producte de l'amidament pel preu unitari, que ens dona l'import d'una partida d'obra. Però què ha passat ara? Doncs ha passat que el CO2 o l'energia embeguda en els materials s'ha convertit com en una moneda més. Podria ser el dòlar, podria ser una altra moneda del món, però en aquest cas, per nosaltres el CO2 és com una moneda més de canvi, és una nova divisa. I per tant, el que estem fent és portar-la cap a la finestra de control del pressupost amb la qual treballo habitualment. I en aquests moments esteu veient com en aquesta partida d'obra o en aquestes partides d'obra jo ja veig immediatament quina emissió de CO2 o quina despesa energètica m'estan suposant en el context del meu projecte. Però ho estic veient no només a nivell de partida, sinó que ho estic veient aquí dalt a nivell de pressupost sencer d'aquesta casa, que és la primera filera,
o bé el que m'està suposant el capítol estructura, que és el que jo tinc seleccionat ara. Estic situat en estructura i veig quina repercussió té l'estructura respecte al total d'aquest projecte. Ja veiem que en aquest cas seria pràcticament un terç. Bé, aquest exercici el podem fer sense BIM, és a dir, sense BIM, tota aquesta anàlisi que estem fent d'emissions el podem fer perfectament. L'únic que hem de fer és fer un amidament i, com veureu, en un moment determinat, adquirir unes dades ambientals. Si tinc BIM, tinc un avantatge suplementari, que és que quan aquí, per exemple, jo estic veient una partida d'obra, que és la que se m'emporta el màxim d'emissions de CO2 d'un projecte, en aquest cas veig que hi ha un formigonat de lloses de formigó que se m'estan portant, com veieu aquí, 19.000 quilos, clarament per sobre de la resta de partides d'obra d'aquest capítol. Si jo tinc BIM, veig al costat on estan aquests elements constructius en el projecte. En aquest cas, que és un projecte petit, no seria inconvenient trobar-lo, però en un projecte més gros o en altre tipus de partides d'obra, això és una ajuda molt important per anar analitzant el projecte. Per altra banda, també quan jo tinc fet aquest treball, us deia abans, puc exportar el meu pressupost a IFC. Bé, doncs això és el que esteu veient aquí. Jo puc trametre al meu client un fitxer IFC que pot obrir amb qualsevol navegador gratuït del mercat, un navegador de models IFC, que a l'hora que jo vaig seleccionant qualsevol element, com podria ser aquest pilar, m'apareix uns camps, unes propietats, on jo estic veient les partides d'obra que s'han utilitzat per fer aquest pilar d'acer, en aquest cas. Perdó, no, és un pilar metàl·lic i, per tant, tinc el seu cost unitari, podria tenir el seu cost en petjada de carboni, com veurem més tard. Bé, per tant, jo navegant pel model BIM puc arribar a trobar tota la informació tal com la trobaria amb un pressupost convencional. Això, en el fons, també esdevé una eina de comunicació molt important, perquè és molt més senzill trametre aquests valors amb un client sobre un model 3D que entén perfectament, que no fer-ho sobre un grapat de papers amb informació escrita a nivell de partida. I un cop tenim tot això sobre la taula, evidentment, tinc altres possibilitats, com seria la de poder fer una planificació d'obra utilitzant el model BIM. Si no el tinc, ja sabeu, utilitzo un Gantt amb les seves tasques, dates, etc. Però si tinc un model BIM, evidentment, tinc l'avantatge de poder veure el progrés de l'obra sobre aquest model que es va il·luminant, pintant de colors, etc., identificant cadascuna de les tasques en el seu moment oportú. I si faig un pas més, evidentment, tinc la certificació gràfica de l'obra. Que senzill és certificar una obra a partir d'un model IFC marcant allò que realment tinc executat en obra i que ho puc fer inclús a peu d'obra, passejant-me per l'obra. Bé, tot això és el que tenim a disposició en aquests moments. Bé, aquí acabaria aquesta primera part per explicar-vos, recordar-vos quin és aquest entorn digital que us estem oferint. Després entrarem en més detall amb el que era l'objecte de les novetats de la versió que us presentem en el dia d'avui, però ara farem un petit focus en un dels aspectes rellevants en tot aquest entorn digital. Hem vist que podem tenir o fer una anàlisi d'impactes ambientals a través del pressupost. En aquests moments, directament tenint un amidament, ja podeu tenir una petjada de carboni o una energia embeguda de les fases de fabricació de productes i de posada en obra. I la pregunta que cal fer-se és: i les dades que utilitzo d'impacte, d'on surten? Qui les calcula? En quina qualitat? Com són aquestes dades? Perquè no podem treballar amb qualsevol dada, no ens podem autoenganyar utilitzant qualsevol dada. Cal tenir dades de qualitat conegudes, traçables, actualitzades. I això és el que ara us explicarem una mica. I perquè us expliqui això, passo la paraula al Licinio Alfaro, que és el cap del Departament de Construcció Sostenible de l'ITEC, perquè us faci 5 cèntims d'aquest aspecte. Endavant, Miquel. Moltes gràcies, Ferran.
Jo avui us parlaré de l'origen de les dades necessàries per fer els càlculs de sostenibilitat. Com us ha parlat el Ferran, és necessari disposar d'informació continguda en aquestes bases de dades per tenir no només les emissions de carboni, sinó també altres indicadors de sostenibilitat. De fet, l'ITEC disposa d'aquestes dades des de fa ja més de 20 anys. En el 2004 va ser la primera vegada en la que disposàvem informació d'emissions de carboni, d'energia i de residus generats en els projectes amb les nostres bases de dades. Això ens ha portat, òbviament, tots aquests últims anys un gran coneixement de com s'ha de fer aquests càlculs, de com s'ha d'incorporar els criteris de sostenibilitat en aquests càlculs. I un dels punts bàsics és precisament en la base de dades que nosaltres estem utilitzant. Una de les coses que veureu en el dia d'avui és la necessitat de vincular en aquests models digitals una base de dades que, òbviament, que contingui aquesta part d'informació. I si fa 20 anys que estan aquestes dades a la nostra base de dades, segurament fa uns 10 anys quan vam rebre la primera trucada que preguntava d'alguna manera l'origen d'aquestes dades. Aquesta pregunta que es va fer fa 10 anys, a dia d'avui és una pregunta que és sistemàtica i que és diferent a com incorporàvem aquesta informació fa 20 anys o fa 10 anys a com la incorporem de forma actual. La realitat actual per poder crear una anàlisi de cicle de vida, que és el procés pel qual som capaços d'incorporar informació d'impacte dins de les nostres obres, es fa a través d'un acord que vam signar l'any 2021. Aquest acord es va signar amb una empresa, diguéssim, perquè la gent que es mou en el sector ja coneix, és una empresa que s'encarrega de subministrar dades d'impactes. Aquesta empresa és EcoInvent, és una fundació suïssa que s'encarrega de fabricar, podríem dir, els impactes o bé d'emissions de carboni o bé d'altres indicadors dels materials primigenis necessaris per executar qualsevol activitat. Òbviament, aquestes dades són dades que estan contrastades, són dades que s'utilitzen de manera natural en el sector de la construcció. Per exemple, EcoInvent és la base de dades que s'utilitza en un major número de casos a l'hora de poder incorporar la informació d'emissions de carboni en els materials dins el format del que és una declaració ambiental de producte. Una declaració ambiental de producte és una ecoetiqueta tipus 3 que el que permet és incorporar les emissions de carboni precisament d'un producte. I gràcies a aquest acord nosaltres vam establir una feina d'incorporació d'informació ambiental en els més de 1.400.000 elements que composen la nostra base de dades. Quan un imagina una obra, aquesta obra, òbviament, no és segurament del tot conscient de la quantitat d'elements, partides, processos necessaris per executar aquesta obra. Fins ara estàvem acostumats a treballar bàsicament amb el cost econòmic i quan incorporem l'impacte ambiental, quan incorporem, podríem dir, el pressupost ambiental, un comença a ser conscient de la quantitat d'aspectes que es tenen en compte dins de l'execució d'aquestes obres. Això suposa que quan un pretén fer una anàlisi de cicle de vida o un càlcul de sostenibilitat d'una obra, no pot agafar només les declaracions ambientals de producte que hi ha al mercat, aquestes ecoetiquetes que tenim de cada un dels productes, quan resulta que en el sector, per exemple, espanyol, tenim apenas un centenar de declaracions ambientals de producte. Una obra pot generar més de 2.000 i pico partides. Per tant, no es pot generar un càlcul d'impacte confiant que es fa aquest càlcul només amb les declaracions ambientals de producte, amb aquesta informació ambientalitzada dels productes. I menys fer-ho incorporant informació en els processos o en el transport o en els vehicles necessaris per executar aquestes feines. No n'hi ha declaracions ambientals de producte que cobreixin aquesta informació. Per tant, és impossible poder fer un càlcul de sostenibilitat basant-se en una espècie de base de dades que només tingui informació de declaracions ambientals de producte. És totalment impossible. Per tant, era necessari per crear, òbviament, un pressupost ambiental amb cara i ulls, que tots aquests elements disposessin d'informació. I ens vam posar en contacte amb EcoInvent, vam signar un acord que és d'exclusivitat per tot Espanya. Això vol dir
que actualment no pot haver una altra empresa que pugui generar una base de dades que posa a disposició de terceres empreses, és a dir, qualsevol pot utilitzar directament Ecoinvent, però no pot generar bases de dades basades en Ecoinvent i comercialitzar-les en Espanya en el sector de la construcció. Aquest és un acord d'exclusivitat que tenim amb Ecoinvent i ens permet fer nosaltres tots els càlculs per omplir les caselles de més d'aquest 1.400.000 elements que formen part del nostre banc. Com és el procediment? Doncs el procediment que nosaltres hem fet i hem treballat els últims anys és exactament el mateix procediment que s'utilitza en la declaració ambiental del producte, en generar aquesta dada per a un producte. Això va estar basat en una norma de càlcul internacional, de referència a la 15.804, i això ens permet generar, podríem dir, una espècie de declaracions ambientals de producte per tots els elements necessaris en el càlcul de sostenibilitat d'una obra, ja sigui d'edificació i d'obra civil. Òbviament, això ho hem posat a disposició del sector, ho teniu disponible des de fa ja uns quants anys. La versió del Banc BDEC que va provocar aquesta escissió entre el BDEC i el BDEC Sostenibilitat va ser la causa per la que vam haver-li de posar preu a les dades de sostenibilitat. Òbviament, el subministrador és Ecoinvent i nosaltres assumim el cost que suposa pagar al creador d'aquestes dades. Anteriorment, aquestes dades eren gratuïtes. Quan nosaltres diem que agafem dades d'Ecoinvent, no estem agafant directament les seves dades i les posem. Per desgràcia, no és tan senzill. Les seves dades són de materials primigenis i nosaltres treballem en productes, treballem en partides. Per tant, hi ha tota una feina de càlcul, de personalització d'aquestes dades per països. Òbviament, nosaltres no només treballem a Catalunya, treballem fora d'Espanya, i això provoca que existeixen diferents valors d'emissions de carboni en funció de l'origen. De fet, és possible també disposar d'informació de carboni personalitzat per les illes, per Balears o per Canàries. Per tant, aquesta és una de les bases que va provocar aquesta decisió presa en el 2021 i que ens permet assegurar que més o menys en un 95-97% de dades disposen del nostre banc, disposen d'informació de sostenibilitat. Com us he comentat, Ecoinvent treballa arreu del món i el seu reconeixement com a subministrador de dades, sobretot per aquestes declaracions ambientals del producte, jo crec que és, podríem dir, gairebé impossible de posar en crisi. Per tant, la nostra base de dades BDEC Sostenibilitat té, diguéssim, el copyright, òbviament, necessari per ser comercialitzada, disposa de totes les dades dels forats que qualsevol tindria utilitzant una base de dades només basada en declaracions ambientals del producte, però sí que és cert que nosaltres, òbviament, si disposem d'una informació de referència, és a dir, sobretot d'una declaració ambiental del producte sectorial, que ens permeti incorporar un valor que dona al sector com a impacte dels seus productes, l'utilitzem i el mirem per tal d'ajustar els càlculs de la nostra base de dades. Això significa que agafem directament les declaracions ambientals de producte de les empreses. Aquí el que veieu en pantalla són diferents sistemes encarregats de generar aquestes declaracions ambientals de producte. Tenim DAPCONS, Global EPD, IBU, etc., que s'encarreguen de nodrir d'informació ambiental als productes. Això vol dir que només tenim informació d'Ecoinvent? No. El BDEC Sostenibilitat és el conjunt d'informació genèrica, que d'alguna manera permet també donar resposta a les licitacions públiques que no poden utilitzar marques comercials, i també d'informació específica d'empreses. Per tant, és perfectament factible en el món privat o, per exemple, en evolucions d'obres en el món públic, en el que ja podem posar el nom i cognom dels productes, calcular aquest anàlisi de cicle de vida a través de, en lloc d'utilitzar una dada genèrica, utilitzar una dada particularitzada pel fabricant. Aquestes dades també tenen copyright, és a dir, que un també ha de veure quin és l'ús que pot donar aquestes dades de fabricants. Per exemple, un exemple ràpid, les empreses normalment donen permís per utilitzar aquella dada d'aquella declaració ambiental del teu producte, sempre i quan utilitzi el producte d'aquella empresa. I, per tant, tu no pots utilitzar aquell valor com a referència per donar-lo al sector.
no donen permís per ser utilitzat aquesta dada d'aquesta manera. Per això la necessitat de crear la nostra pròpia estructura d'informació. Aquest és el primer valor que nosaltres posem en el mercat gràcies a BDEC Sostenibilitat. El segon gran, podríem dir, aportació que fem gràcies a aquesta estratègia des de l'ITEC és que quan un genera una declaració ambiental de producte, quan un genera aquest certificat, la caducitat d'aquesta informació és de 5 anys. És a dir, és una informació estàtica que es queda allà, podríem dir, sense ser modificada durant 5 anys. Òbviament, l'empresa la pot actualitzar, però no és una praxis que s'acabi d'ajustar. Però, en canvi, nosaltres hem de valorar la sostenibilitat a dia d'avui i el mes vinent i d'aquí 2 mesos. Què passa si el sector, com està passant, es transforma i disposa d'informació, podríem dir, més convenient des del punt de vista de l'impacte ambiental? Doncs que quan jo faci l'avaluació de la sostenibilitat, si em baso, que ja hem comentat que és, diguéssim, a dia d'avui impossible realitzar una anàlisi de cicle de vida només amb declaracions ambientals de producte, però si em basés en una base de dades de declaracions ambientals de producte, podria estar valorant la sostenibilitat amb uns valors que no són representatius del mercat. Això ho soluciona també el BDEC Sostenibilitat perquè, com sabeu, no només disposa d'informació anual, és a dir, que aquesta informació almenys no té un decalatge de 5 anys, sinó que té una informació anual, sinó que també disposem de l'opció del BDEC dinàmic, on si hi ha transformacions profundes que afecten aquest càlcul, s'incorpora de forma automàtica. Això, òbviament, és un aspecte a tenir en compte també per les licitacions a l'hora de determinar quin és el banc que es pot arribar a utilitzar per al càlcul de la sostenibilitat. Per tant, és important saber que quan avaluem la sostenibilitat, o més específicament, en aquest cas, en el dia d'avui, les emissions de carboni, aquesta avaluació pot canviar d'un any per un altre, sense canviar l'obra. Només sapiguem que aquestes dades estan actualitzades. I, per tant, part de la nostra responsabilitat i del nostre rigor és intentar donar realment les dades i, sobretot, representar els esforços del sector en la nova, diguéssim, la nova dada de sostenibilitat que ens poden aportar. Avui parlarem d'emissions de carboni, bàsicament, però l'avaluació de la sostenibilitat es fa amb molts indicadors. Parlem d'indicadors que segurament el sector no són conscients o no són importants, com poden ser l'autorització o la certificació, però la tendència és que cada cop més entenguem les conseqüències de la nostra presa de decisions i veiem que no només afecta el canvi climàtic, sinó que comença a afectar el nostre entorn en temes de sòl i en temes d'aigua. Com a novetat, farem una jornada específica per això, però ja us avanço que ja és una decisió que ja va prendre l'any passat a l'ITEC. El Banc de Sostenibilitat d'aquest any disposarà de l'indicador de l'aigua. És a dir, no és que nosaltres hàgim aprofitat la notícia dels problemes de sequia, perquè aquesta decisió es pren molt abans, i incorporarem un nou indicador que serà el consum d'aigua. Això significarà que totes les obres fetes amb les nostres bases de dades podran disposar d'aquest valor per prendre decisions de sostenibilitat. I ja acabant, que sapigueu que aquestes dades no només serveixen per poder avaluar l'impacte de fabricació i construcció, sinó que les eines de l'ITEC permeten generar l'anàlisi de cicle de vida total d'una obra. El que permet calcular és, en fases primerenques, òbviament, l'impacte de fabricació i construcció per tots els indicadors que us he mostrat, però també els futurs impactes d'ús i final de vida. Òbviament estem parlant de sostenibilitat, però això jo crec que a ningú se li escapa que traslladat també en temes econòmics té una potencialitat enorme. Quan mireu les nostres bases de dades, quan mireu el BDEC Sostenibilitat, veureu, òbviament, tots aquests indicadors, però també veureu que hi ha una part d'informació que podríem dir que sembla que manqui. Acabo de dir que es poden fer els càlculs a nivell de fabricació, construcció i final de vida, però quan mires la base de dades veus només els impactes de fabricació i construcció. Això és perquè la informació que té a veure amb l'ús i final de vida no es col·loca en una base de dades genèrica, es col·loca quan aquesta informació està continguda en el projecte. Són aquests elements quan estan continguts en una localització, en un projecte, en un ús,
on podem arribar a calcular l'ús i final de vida. Per tant, que no us estranyi que no aparegui aquesta informació quan consulteu informació en el BDEC Sostenibilitat. Aquesta és la informació que d'alguna manera xuclem d'Ecoinvent, però intentem incorporar molta més informació amb aquesta estructura de base de dades. El contingut de reciclat, pre, postconsum, quantitat de matèria utilitzada, el pes de les nostres obres, és informació que no obtindrem de les declaracions ambientals de producte i és informació que d'alguna manera té el copyright ITEC i que generem per tal de tenir una visió molt més àmplia del que significa la sostenibilitat. Òbviament, qualsevol obra a partir ja fa molts anys que es generi amb les nostres obres genera també el càlcul automatitzat de tots els residus futurs generats classificats per codi ITEC. Bàsicament ho deixo aquí. Espero que amb això hàgiu tingut una idea de quin és el rigor i la preocupació que posem sempre, òbviament amb totes les feines que fem, però en la part que em toca a mi que tenen referència amb sostenibilitat, i li torno a donar la paraula al Ferran perquè continuï amb les eines. Gràcies. Gràcies, Licinio. Permeteu un moment. Molt bé. Bé, doncs ja heu vist que cada vegada que utilitzeu una dada d'impacte ambiental hi ha molta feina darrere i hi ha molta preocupació per la seva qualitat i la feina difícil, diríem, la fem nosaltres per vosaltres, o sigui que aprofiteu-la el màxim possible. Seguim amb la presentació veient com totes aquestes dades són utilitzades a partir de les nostres eines. I per això aquest tercer apartat l'hem anomenat les eines per la descarbonització amb BIM o sense BIM. En aquesta imatge que veieu ara en pantalla és un petit quadre explicatiu del que avui us estem presentant. Es tracta de controlar la petjada de carboni en projecte i en obra, en les dues fases. Per què? Perquè el que volem donar resposta és a aquesta gairebé equació que veieu aquí a peu de la imatge, on el que volem és que les emissions de CO2 de projecte siguin reals quan executem l'obra. És a dir, que l'obra no incrementi les nostres emissions previstes en fase de projecte. En tot cas, que les millori, però que no les empitjori. Per tant, hi ha d'haver un procés de treball que permeti fer aquest exercici. I això ho fem en la fase de disseny, és a dir, projecte bàsic més projecte executiu i l'adjudicació de l'obra, ho fem amb els mòduls de pressupost i en la fase d'execució d'obra amb els mòduls de certificació. Jo ara en aquesta explicació em concentraré en la primera part, en la part de disseny, de bàsic i executiu, i en la següent part de la presentació atacarem la part de certificació. Bé, que sapigueu que partim al punt d'entrada, com dèiem, pot ser sense BIM, amb la documentació que jo tinc clàssica, entro a TCQ i a partir d'aquí puc fer el meu control de petjada de carboni, però si estic treballant en entorn BIM, llavors pot ser que passin dues coses. Una, que jo tingui un model BIM que ve ja amb partides d'obra assignades, com heu vist això és possible, es pot fer a través de COP, per exemple, o bé que m'arribi un model IFC que no té partides d'obra assignades encara i, per tant, aquest exercici d'assignació de partides el farem directament a TCQ. Bé, sigui quin sigui el punt d'entrada, arribarem aquí. Quan jo tinc els meus amidaments fets amb TCQ, el pas que em queda fer és xuclar aquesta informació ambiental que ara ens explicava l'Icinio. És a dir, d'on la trec? La trec de BDEC. I aquí hi ha un procés que ara us explicaré molt breument, en el qual, un cop jo tinc fet un pressupost, jo llegeixo de BDEC aquestes dades ambientals, s'integren en el meu document i en aquest moment és en el que ja tinc aquesta nova moneda de canvi a la que ens referíem abans. És a dir, aquesta nova divisa que és les emissions de CO2
o l'energia, els megajoules, gastats amb la fabricació i la posada en obra d'aquests productes, d'aquestes partides. Posteriorment passarem a la certificació, on partirem d'un pressupost consolidat a l'inici de l'obra. A partir d'aquest pressupost consolidat anirem fent certificacions fins a arribar a final d'obra. I el que es tractarà és de controlar que la petjada de carboni en cada certificació es va comportant de la manera que havíem previst en projecte. I si tinc desviacions, que pugui tenir un temps de reacció per adoptar algunes decisions en projecte o en execució d'obra que permetin que al final d'obra jo vagi a parar allà on estava previst. Dit això, aquest procés de, diríem, simplificant, xuclar dades ambientals es fa de la forma que veieu aquí ara en pantalla. Tenim una part de treball que farem amb escriptori, una part de treball que fem a web i retornem al nostre escriptori. En què consisteix? En 3 passos bastant senzills. Una, jo tinc el meu pressupost fet o a midament on encara no hi ha dades ambientals i el que faig és exportar aquest pressupost en format BC3. Ja sabeu que això és una utilitat, una funció que té TCQ directe per menú, com molts altres programes. Jo obtinc aquest arxiu en format BC3 que pujo al núvol, a BDEC, i a la web, un cop l'he pujat, aquest pressupost s'enriqueix amb les dades ambientals. Un cop això ho tinc fet, que és un procés que pot trigar des d'uns segons a alguns minuts, depenent de l'hora del dia, del trànsit que tingui la web, d'aquestes coses que ja coneixeu d'internet, però quan el tinc el descarrego, em descarrego el meu arxiu enriquit, el col·loco en el mòdul que tinc a l'escriptori treballant i automàticament tinc el meu pressupost en dades ambientals. Nosaltres l'anomenem ambientalitzat. És a dir, tenim aquesta informació que acaba de col·locar-se en el nostre document i ja tenim aquí la petjada de carboni. Aquest procés, que com veieu són 3 passos, on el del mig, la feina la fem a l'ITEC, no us la donem a vosaltres, és la bàsica per tenir l'impacte ambiental i a partir d'ell poder començar a treballar en com el millorem, analitzar-lo, mirar on podem reduir, on podem ser més òptims amb les emissions del nostre projecte. Aquest seria el resum. Quan utilitzeu aquestes eines, veureu que a la web del BDEC, que és el que esteu veient aquí, jo us he posat un petit retall de la pantalla del web, hi ha una opció de menú que us explica com fer aquest procés. De fet, trobareu aquest gràfic penjat com a recordatori. És un gràfic que aquí sembla que sigui més llarg perquè s'explica clic per clic el que heu de fer. Però, en el fons, si el veieu simplificat, és el mateix que jo us acabo d'explicar en la imatge anterior. Hi ha 3 clics que són l'exportació, hi ha aquí 4 passos que són aquesta adaptació que es fa en web, que nosaltres fem per vosaltres, i després hi ha la tercera part, que és la que vosaltres feu important i col·locant en el vostre pressupost les dades que us heu descarregat. Per tant, no cal res més que aquest petit procés. Quan obtenim les dades ambientals, com ja hem començat a veure abans, què passa? Doncs que jo obtinc un pressupost on ara, a l'haver descarregat aquesta informació ambiental, TCQ acaba fent les seves multiplicacions, sumes, restes i divisions i m'acaba informant de l'impacte que tinc amb petjada de carboni o amb energia embeguda en paral·lel als meus costos habituals econòmics de projecte. I aquesta informació, recordo el que hem vist abans, la tinc tant a nivell de cada una de les línies de partida com a nivell de capítol del meu pressupost o del global. En el moment en el que jo tinc fet aquesta visualització, ja puc començar a veure, a navegar pel meu pressupost i veure quines coses són susceptibles de ser millorades, d'intentar reduir aquests impactes. Com veieu en aquesta imatge, ara no estic treballant en BIM, o sigui, simplement estic treballant amb un pressupost convencional i jo puc fer aquest exercici perfectament. Ara bé, és cert que si aquest pressupost jo l'he desenvolupat en BIM, tinc la possibilitat d'obrir el visor BIM que té TCQ, posar-me en pantalla
el model d'aquesta obra i a partir d'aquí jo sé que quan jo vaig seleccionant cadascun dels elements d'aquest projecte, per exemple, aquí tinc seleccionat aquest codi de partida, que és el del formigó de la fonamentació, evidentment, se m'il·lumina en color verd tots els elements que estan utilitzant aquest formigó que em dona aquest nivell d'emissions que estic veient en pantalla. Evidentment, navegar per un projecte d'aquesta manera és molt més àgil. Jo el que faré ara és desconnectar un moment la presentació i us ensenyaré en temps real, en directe, algunes de les prestacions noves que té el TCQ a partir del dia d'avui i així ho veieu tal com vosaltres sereu capaços de treballar. Fixeu-vos que en aquesta pantalla que esteu veient ara és una pantalla clàssica de pressupost de TCQ en la qual jo tinc la meva estructura de pressupost i tinc uns capítols i dins de cada capítol tinc les partides d'obra que composen la informació de pressupost. Com us deia abans, això ho puc fer sense BIM i aquí el que estic veient és tota la informació que està vinculada als diferents capítols amb totes les dades que m'està proposant el càlcul que hem fet. Quan jo estic aquí, puc tenir, evidentment, una necessitat d'analitzar com s'està comportant el meu projecte. Bé, en aquest cas, jo hauria d'anar al menú de gestió ambiental que teniu a la part superior i fer una anàlisi ambiental per partides d'obra. Quan jo selecciono aquesta funció, el que m'està donant aquest quadre, hem ampliat-lo una mica perquè ho veieu millor, el que m'està donant aquest quadre és tota la relació de partides d'obra que formen part del meu projecte. Tota aquesta pantalla que veieu és informativa. Aquí no hem d'elaborar res nosaltres. Només analitzem. Tinc totes les famílies que participen en aquest projecte. Tinc aquí a la dreta, en aquest quadre, totes les partides d'obra amb la seva unitat de midament i una descripció per recordar de què va aquesta partida. I ve acompanyada amb la informació de l'amidament que tinc en el pressupost, el valor unitari d'energia grisa, el valor unitari d'emissions de CO2 i el valor de projecte, és a dir, el producte d'aquests valors unitaris per l'amidament de projecte. Això és el que em dona, finalment, per cada partida, quin és l'impacte en el projecte. Evidentment, el pas següent és dir, m'agradaria veure això endreçat. Doncs cap problema. Veniu a la capçalera d'una columna, per exemple, la CO2, cliqueu a la capçalera i això s'us ordenarà de manera que veureu, amb ordre decreixent, quines són les partides que suposen més emissions de CO2 en el vostre projecte. I aquí podeu començar a jugar a com puc millorar jo canviant una partida per una altra, buscant diferents solucions, etc. També una altra informació interessant, que és dir, ja que ho tinc ara endreçat, anem a mirar qui són els que tenen menys impacte. Fixeu-vos, hi ha un grapat de partides que tenen uns impactes molt petits, que són irrellevants pel projecte. Per tant, diríem, no anem a perdre temps optimitzant el projecte amb aquestes partides perquè al final variarà poc l'impacte total que tingui. És a dir, aquesta obra que m'està suposant 91.000 quilos de CO2, home, no s'hi perdo gaire temps millorant partides que m'aporten 8, 9, 10, 12, 13 quilos de CO2, no és important això. L'important és que jo em concentri potser en les 10 partides més impactants del projecte, no? 10 o 15 o 20, les que vulgueu, no? Però aquí teniu una ajuda per poder fer aquest exercici. Si voleu treballar més còmodament, aquí podeu seleccionar treballar només amb CO2 o només amb energia embeguda. Això ja ve, segons cadascú es pot configurar això com vulgui. I quan esteu en aquesta pantalla, podeu, evidentment, exportar la informació en un Excel. Tot el que esteu veient aquí es traslladaria directament a un Excel en columnes, no perdo el temps ara explicant-ho, o fent un llistat. Jo puc aquí imprimir-me, perdoneu, no volia anar per aquí, volia anar per aquí, espero tancar bé, sí. Podria anar al menú, no, és que me l'he posat al darrere, tinc masses coses obertes aquí ara,
Quan jo estic en el pressupost, a gestió ambiental, tinc els meus informes i jo podria obtenir un informe, per exemple, doneu, aquí m'he enredat una mica, per exemple, de petjada de carboni. I aquí tindria un llistat clàssic, com els que fa TCQ, els que sou usuaris ja ho coneixeu, que ara el que m'està explicant és la partida d'obra amb el seu codi, però en comptes de trobar el cost econòmic, el que estic trobant ara és el cost o l'impacte de CO2 que té aquella partida. I això ho puc incorporar a la documentació del projecte. Bé, tot això que hem fet ara, aquí, ho hem fet sense BIM, però, òbviament, també podria veure les partides amb BIM. O bé, si tinc BIM, una altra de les coses que puc fer és analitzar el meu projecte no per partides, sinó per objectes BIM. Puc fer les dues coses, llavors. El que faig ara és mostrar-vos en pantalla el visor que té el TCQ i aquí tinc un model que és el que jo he fet servir i aquí estic veient, doncs, per exemple, cada cop que jo seleccioni, si només tinc partides, jo podria seleccionar la partida, per exemple, com dèiem ara, de formigó, de rases i pous. I ja sabeu que per treballar amb BIM cal tenir dues pantalles per anar bé, perquè si no ens passen aquestes coses. Jo ara ho tinc tot en una i és més complicat fer-ho. Però quan jo selecciono el formigó de rases i pous, evidentment s'ha il·luminat tot allò que tenia a veure amb aquesta partida. Per tant, jo ja veig quins elements d'aquest model estan consumint aquesta partida d'obra. Aquest és una anàlisi per partides, però jo ara el que voldré fer és fer una anàlisi per objectes, que és una anàlisi que els que esteu ja treballant en BIM crec que valorareu molt positivament. Jo puc anar a observar l'anàlisi ambiental per objectes en aquest menú, selecciono el model BIM que estic utilitzant en aquest pressupost i ara el que fa el software és detectar coses que tinc per aquí darrere que m'estan enredant i el que estic veient, a veure si aconseguim una visió, serà complicat, però una visió de model, en la qual veig a la finestra de l'esquerra, com dèiem abans, les tripes de l'IFC. Ens està ensenyant les diferents classes que tinc utilitzades en aquest projecte i de cada classe els tipus BIM que el projectista ha decidit col·locar i que les ha anomenat ell, no nosaltres. Per cada una d'aquestes classes hi ha els elements o els objectes BIM classificats en aquesta pantalla de la dreta. Aquí el que estic veient, com veieu, és un desglòs, podríem dir, del primer capítol. Jo estic aquí amb els IFC BIM, que són les bigues. De bigues tenim aquests tipus i per cada biga que apareix en el projecte, que és el projecte en l'objecte, té 4 partides que són les bàsiques per fabricar aquesta biga. Com veieu, aquesta línia negra que esteu veient aquí ens va separant el grup de partides necessàries per a cadascun dels objectes del meu pressupost. Si jo, en comptes de veure bigues, volgués veure, per exemple, els pilars, seleccionant pilars o seleccionant, per exemple, portes, aquí a la dreta va canviant i em va situant en el lloc on tinc aquestes portes. Tornem, per exemple, als pilars. Doncs jo tinc aquí una sèrie de pilars i aquests pilars tenen la partida de formigó, d'armadura, d'encofrat, d'enguixat i de pintat, que són els que s'han utilitzat en aquest projecte. Per tant, aquest desglòs per objectes jo el tinc ara d'aquesta manera, però també el podria llegir a nivell de tipus. En aquest selector que tinc aquí dalt, jo si clico sobre tipus BIM, veieu les ratlletes negres han marxat, torno a fer perquè us fixeu, aquí tinc més ratlles negres perquè m'està dividint tots els objectes que formen part de la classe pilars.
però si agafo el tipus, tinc tots els pilars dins de la mateixa classe. Això cadascú li pot agradar més una anàlisi d'una manera o d'una altra, cadascú que ho faci com li agradi. També, com heu vist abans, si tinc massa informació en pantalla, jo puc dir em quedo només amb el CO2 i d'aquesta manera tinc menys informació simultàniament en pantalla. Jo tinc per cada objecte el seu impacte, veieu, cada separador dels que estic veient aquí m'està donant l'impacte total, però també tinc l'impacte parcial de cada una de les partides d'obra. I, finalment, a peu de pantalla tinc el global del meu projecte, el que està suposant l'impacte del projecte. Com veieu, hi ha un punt que diu altres. Aquests altres, aquests pocs quilos que apareixen aquí de CO2, amb altres, són d'elements que no estan modelats, però que sí que tenen partida d'obra. I, per tant, com que tenen partida d'obra, també els tinc aquí junts. Més coses que podem veure aquí. Un tema molt interessant. Segurament, tots els que treballeu a Catalunya coneixeu el codi GovInClass, per exemple, que és un codi que s'utilitza en moltes administracions per classificar els models BIM. A algú li poden ser més útils que no pas veure els noms de classes IFC. Doncs en aquest cas, el que podeu fer és anar al símbol més. Aquest símbol més el que fa és mostrar-nos en aquesta pantalla tots els P7s que llegim que existeixen en aquest model IFC. Aquest model IFC pot tenir tants P7s com vulgueu. Els que hagi creat l'usuari, els que vinguin de sèrie, els veurem tots. I aquesta és una llista de P7s. Aquests P7s tenen dins d'ells propietats. En aquest cas, ja veieu, hi ha molts P7s que diu ECOP perquè aquest projecte que esteu veient l'hem modelat seguint l'estàndard ECOP. Però si no ho haguéssiu fet, veuríeu els vostres P7s, els que hàgiu definit. Jo sé, per exemple, que quan utilitzo l'estàndard ECOP tinc un P7 que és el P7 general, que el dec tenir per aquí sota. A veure si el trobo per aquí. Aquí, sí, no ho veia. Hi ha el P7 general i dins del P7 general, si ara el desplego, hi ha una sèrie de propietats que són justament els codis de classificació que es poden utilitzar. I en aquest cas jo veig que tinc disponible el codi GovInClass i la descripció de GovInClass. Bé, doncs accepto i automàticament, veieu, m'han aparegut en la meva llista d'objectes tots els objectes amb la seva descripció i classificació dins de GovInClass. Per aquells que us sigui més còmode treballar amb aquest criteri o amb aquesta nomenclatura, doncs podeu fer-ho d'aquesta forma. Això és molt flexible perquè heu vist que hi havia un grapat de P7s aquí dintre. Això vol dir que podríeu utilitzar gairebé qualsevol propietat d'un P7 que tingueu per classificar això. Algú podria dir, no, és que jo tinc un paràmetre material i que em permet identificar les coses que són de fusta i no m'ho vull veure les de fusta, els objectes que tenen coses de fusta. Bé, doncs diríem el P7 que contingués aquesta propietat, seleccionaríem i veuríem. Per tant, teniu aquí una eina molt potent per identificar qualsevol objecte que està en el model en funció de qualsevol de les propietats contingudes en aquest model. Molt bé. Si anem a veure la part de llistats, crec que no em deixo res del que us volia explicar de per aquí. Sí, dir-vos que quan jo selecciono qualsevol element d'aquest... Deixeu-m'ho posar en una vista que us sigui més útil. Per exemple, jo ara estava seleccionant unes bigues de Riostra. Quan jo vaig seleccionant, tot això m'ho va ensenyant sobre el model. I va canviant de biga i em va mostrant en cada moment quin element d'aquest model és el que està afectat per aquest objecte que estic veient en aquesta llista. Tot això em dona una traçabilitat molt bona per anar analitzant dins d'aquest model quines són les coses que jo puc anar a millorar. I quan vull anar a buscar llistats, doncs torneu a tenir aquí la possibilitat d'exportar a Excel i teniu també la possibilitat d'obtenir llistats que es poden incorporar a projecte. Per exemple, jo puc tenir un llistat per objectes o per tipus IFC. Si el vull tenir per objectes, el puc previsualitzar, que és un llistat d'aquest estil, on trobareu que
Per cada classe jo tinc el tipus, que és el nom que ha creat l'usuari, els cops que apareix aquest element dins del meu projecte, aquí està referenciat amb el GIT, amb el codi d'identificació, i tinc els seus impactes, en aquest cas de megajoules i d'impactes de CO2. Aquest tipus de llistats, d'informació, són llistats que avui en dia encara no són molt reclamats, però que en poc temps diferents administracions públiques començaran a sol·licitar sobre els seus projectes i, per tant, ja els teniu aquí preparats per utilitzar-los. Aquest era per objectes, si l'agafo el de tipus, veieu, l'agrupació és diferent perquè ara m'està donant la informació a nivell de tipus. No, és a dir, tots els IFC BIMs, tots els IFC Columns, i vaig tenint el sumatori de cada un d'aquestes classes BIM, classes IFC, millor dit, del meu projecte. Bé, torno a la presentació en PowerPoint, que us estava projectant abans. A veure... Simplement aquí. Simplement per mostrar-vos que en aquesta presentació, que serà distribuïda i que us quedarà com a recordatori, us hem posat algunes imatges que us serviran de referència si no teniu el software a mà, com aquesta pantalla d'anàlisi de partides d'obra, el seu llistat que podeu tenir, l'anàlisi per objectes BIM que acabem de veure, o, per exemple, el tipus de llistat que podreu obtenir i adjuntar en els vostres projectes. Bé sigui per objectes, bé sigui per anàlisi ambiental. I ara passo la paraula a la meva companya Maria Villegas, que és la responsable, la cap del Departament de Suport i de Formació de l'ITEC, perquè us expliqui aquesta part de la certificació d'obra controlant les desviacions amb la petjada de carboni. Moltes gràcies, Ferran, i una salutació a tots els que esteu escoltant, tant presencialment com des dels vostres llocs de treball. Comentar que jo compartiré des d'un pressupost. Aquest pressupost, com veieu, és el mateix que ha començat el Ferran, però jo ara faré la part d'executiva. O sigui, jo començaré a iniciar el seguiment econòmic, certificacions, i aquí veureu aquesta segona part com també és possible fer des del mateix programa. I posaré unes dates de certificació i li diré importar midaments detallats del pressupost als amidaments estimats. D'aquesta manera, els amidaments, si tinc amidaments detallats en el pressupost, me'ls ficarà com a amidaments estimats detallats també a la certificació. Ja tinc el mòdul de seguiment econòmic obert i perquè veieu, aquí tinc a la part superior on m'indica que estic a la certificació 1 amb unes dates. De moment ho tinc a origen, és el més habitual, puc modificar en qualsevol moment i observem que aquí em posa el total del pressupost, el preu d'execució material, total de certificació mensual, que com acabem d'obrir, òbviament és 0, certificació origen també és 0, la desviació actual 0 perquè encara no hem certificat, per tant, molt menys ens hem desviat, i la desviació final, que òbviament de moment també és 0, que no hem fet res. Fixeu-vos que l'estimació final, el programa ens diu que serà la mateixa que la del pressupost. És aquesta estimació que a mesura que nosaltres ens anem desviant, o ens podríem desviar, anirà modificant-se. Comentar als que no heu tocat mai aquest mòdul, que és molt senzill si heu tocat el mòdul de pressupostos. Com veieu, aquí tinc a la part central una estructura de capítols, subcapítols, etc. I aquí baix tindré una sèrie de partides. En aquestes partides tinc una sèrie de dades. Són aquestes columnes que jo us he posat aquí. De columnes en el seguiment econòmic, n'hi ha moltíssimes, com jo us he posat les que em semblava més senzill per fer la presentació, però comentar-vos que des d'aquest menú visualitzar configuracions hi trobareu totes aquestes columnes que són possibles i que us permeten calcular i veure les dades
d'altres temes o d'altres maneres que us puguin ser més útils. Fins i tot comentar que es poden canviar l'ordre d'aquestes columnes. Resum. En aquestes partides i m'apareixen les dades de pressupost, òbviament, tant el preu unitari, amidament pressupostat, import pressupostat, aquestes dades no es poden modificar i és a partir d'aquí on nosaltres hi treballarem i posarem les dades de certificació. Si jo tinc aquí l'amidament certificat a origen, jo començaré i li diré que aquesta partida tinc tant amidament. Ell automàticament me calcula automàticament el que suposa l'amidament certificat mensual, el que suposa l'import certificat mensual, l'import certificat a origen. De moment, com estem dintre el projecte, fixeu-vos que l'increment de l'import estimat és 0. Em diu també que el percentatge pressupostat a origen és el 100%, perquè he fet el 100%, i fixeu-vos també com l'amidament final estimat m'apareix en groc, cosa que m'indica que aquí hi ha un amidament detallat i coincideix amb el total que venia del pressupost. Fixem-nos aquí dalt, amb el resum, on la certificació mensual i la certificació origen en aquest moment coincideix, òbviament només hem fet una coseta, i tenim una desviació actual i final que en aquest moment és 0 perquè estem dintre del que teníem previst. Si jo me'n vaig a una altra partida, veurem que jo aquí podria també anar-me'n a l'amidament certificat a origen i posar això en detall, de manera que obtindré el detall del que tenia previst anteriorment, detallat en aquest amidament. Aquest és un full de càlcul, pel que no ho ha vist mai, és senzill de veure, però els que ja coneixeu el TCQ, l'única diferència és aquesta fletxeta que us permet aprofitar la feina. D'acord? Si jo li dono aquí, el programa que m'apareix? M'apareix l'amidament certificat a origen, però tot i així l'amidament final, ell em diu que al final faré el mateix que havia previst del projecte. Què pot passar? Que jo, potser aquest mes, fixeu-vos tot i així amb el resum, considero que aquí m'he deixat alguna cosa o el que ha fet el projecte, suposat a la gent que ho ha fet, doncs s'ha deixat aquí marcar un percentatge de mermes i s'ha oblidat i no ho ha fet, un esponjament de terres i no ho ha fet. Doncs nosaltres això ho modificarem. De manera que aquell ja me calcula el programa una desviació final. Aquesta desviació final no vol dir ara, actualment no m'he desviat res, perquè de moment jo estic dintre del projecte, estic dintre del pressupost, però ja puc preveure que al final d'obra estimarem que tot anirà una mica de manera superior. Lligant amb el que us comentava el Ferran fa una estona, no només m'estic desviant a nivell econòmic, m'estic desviant també a nivell de petjada de carboni. D'acord? Si tinc més amidament, doncs la desviació en aquest sentit serà més gran. Jo tot això us ho estic ensenyant a nivell d'un pressupost tal com el coneixeu sense BIM. Els que coneixeu BIM, evidentment, tot això es podrà fer també. D'acord? I aquí col·loco les finestres. Per treballar amb BIM, com diu el Ferran, sempre és molt millor amb dues pantalles que no amb una. I puc continuar treballant amb això en BIM. O sigui, indiferentment que una obra estigui en BIM, no en BIM, o tingui una barreja de treball perquè no tinc un ideal d'un projecte BIM sencer. Doncs aquí què podria fer? Jo podria anar a l'amidament detallat, importar-me aquests amidaments detallats perquè potser ja hi estic d'acord. La diferència és que si ho tinc lligat amb BIM, podré veure amb el visor cada un d'aquests elements com també lliguen. Fixeu-vos, jo aquí no he tingut que fer cap feina de vinculació ni res, ja em venia des del pressupost, d'acord? I simplement important d'aquesta manera, doncs importo aquestes dades. Una altra manera de certificar a la certificació quan en tinc un BIM és la següent. Jo puc seleccionar un element o tot un grup
de manera de dir-li que jo he certificat, he fet tota aquesta feina. M'apareixen totes les partides que van lligades amb aquests elements que he seleccionat amb el visor i podria ser que digués, ostres, doncs aquest primer mes el formigonat encara no l'he fet. De manera que jo puc seleccionar i en aquesta finestra dir-li marcar i desmarcar les partides que tenen aquest mateix codi, per tant, en aquest cas de formigonament. Me les desmarca, si jo estic d'acord, accepto i estaria certificant totes les partides exceptuant aquest formigó. Veieu que no he certificat una partida, sinó he fet moltes alhora. Per tant, la certificació, si ho teniu lligat amb BIM, és molt més fàcil. Què més? Dir-vos que si teniu una obra amb BIM, us permet importar midaments certificats multiplataforma en el cas que us passessin un model amb el modelat només de la part certificada. Si els guies són els mateixos, només fent aquesta feina us ho faria tot alhora. Aquesta altra opció me faria el mateix, però amb els estimats de l'obra. Imagineu que us passen un model amb l'estimació final que tindrà, perquè tindrà petites variacions o grans variacions. Doncs amb aquesta opció us permetrà importar tota aquesta informació. Comentar també que si apareixen partides noves i aquestes o les voleu també vincular amb el model BIM, ho podeu fer també de la mateixa manera que faríem el pressupost amb l'eina vinculació d'objectes BIM en partides d'obra. Al igual que us ha ensenyat el Ferran abans, és possible exportar el seguiment econòmic amb un IFC enriquit amb les dades, en aquest cas, amb les dades de seguiment. D'acord? Inclús poder veure un timelapse per veure com va l'obra fins a aquest moment. D'acord? Fins al moment de la certificació. Jo continuo, tanco aquesta certificació perquè veieu una miqueta més i què veurem? Jo ara certificaré de nou, en aquest cas, la Riostres, que és el que havia fet abans. Sí, era la selecció de grup. I certificació. Només havia seleccionat una i vull fer-les... Perdoneu, aquí. Certificació, no. Selecciono un grup i certificació. Ara me surten totes. Al programa jo estic amb una certificació nova. Ara me certificarà totes les partides. En aquest cas, en aquesta certificació, només les de formigó, que són les que falten. Si jo li dic acceptar, veureu que aquí m'apareixeran que l'amidament certificat mensual només correspon, en aquest cas, al formigonat. Ho veieu? Per què? Perquè la resta no me les ha doblat, me les ha col·locat aquí. Què em pot passar? Em pot passar que aquestes certificacions puc fer un BIM o modificació manual, com s'ha fet sempre, i aquí manipular perquè tenim diferències. Puc fer-ho a través de BIM, és per no estar-me aquí 3 hores. I com veureu, aquí ja m'estic desviant actualment, inclús m'està calculant que obtindré una desviació final. Per tant, l'estimació final serà diferent. És més, jo aquí he pogut preveure que aquest mes estic fent més del compte, però és que també podria ficar que aquí en faré molt més. No només això que m'està dient aquest, sinó més tot això que puc preveure jo que s'està fent. Tot això me calcularà també una desviació final que serà molt diferent. Ara m'he passat una mica, però perquè veieu que tot això a nivell de petjada de carboni també influeix. Influeix econòmicament, òbviament, d'acord, però també a nivell de petjada de carboni. Aquí us he preparat una mica més pensat, perquè surtin una mica les dades amb més cara i ulls, d'acord? I aquí, com veieu, jo puc tenir, és el mateix exemple, i comentar-vos que jo en aquest exemple jo puc anar-me'n a la gestió ambiental i, al igual que el pressupost, jo puc analitzar ambientalment per partides. Per tant,
un projecte que no estigui ja lligat amb BIM. Si està lligat amb BIM, doncs com també tinc partides, també podré fer-ho. Llavors aquí podré veure els amidaments, em diu certificats. No us analitzaré la mateixa finestra, perquè en el fons és la mateixa que us ha detallat el Ferran, simplement us faig que us hi fixeu que aquí m'està parlant d'amidament certificat. No m'està parlant d'amidament pressupostat, com us ha fet a la part d'estudi, sinó amidament certificat. De fet, si jo ara imprimís, m'imprimiria i me diria que és l'executat. Si me'n torno a gestió ambiental, anàlisi ambiental per partides, aquí m'apunta les desviacions. Aquí veureu que tinc, mediambientalment parlant, tot aquest càlcul. M'està dient, segons l'amidament, veieu que tenim numerets en verd i numerets en vermell. Què volen dir a grans trets? En grans trets, aquests colors me diuen que a nivell de verd vol dir que és positiu, potser a l'obra tenia un tipus de paviment que sosteniblement no era gaire bo, l'hem substituït per un element bastant més sostenible i llavors això a nivell de petjada de carboni resulta positiu i per tant surt en verd. Que he canviat una partida que a nivell de sostenibilitat és molt pitjor o he fet molt més amidaments, doncs me surten aquests vermells. Dic que tot això ho puc, com també us ha explicat el Ferran, ho puc endreçar de manera que me surtin i jo pugui veure endreçat això de la manera que jo vulgui. D'acord? I veure d'una manera més fàcil tot aquest tema. Aquí comentar que a nivell d'anàlisi d'ambiental per objectes BIM també ho puc fer, tant els certificats com els estimats, d'acord? I també les desviacions. Com veieu aquí, m'està indicant les desviacions. Surt això una mica gros i com puc discretitzar i treure columnes, puc endreçar també per colors, etc. I veure també els totals i estem parlant en aquest cas sí que tinc ha de ser un projecte amb BIM. Crec que en aquest cas no me deixo res important. Torno a passar la paraula al Ferran i tornarem a fer el canvi d'ordinador. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies Maria i anem a fer la recta final ja del que ens queda de presentació, que ja és molt breu i donarem pas a les preguntes que ens hàgiu formulat. Dir-vos que a banda d'aquestes coses que us hem explicat ara de temes ambientals, certificació, etc., hi ha algunes qüestions també, novetats que no hi hem aprofundit ni aprofundirem, però que les trobareu en l'aplicació, especialment els que ja la coneixeu, doncs apreciareu l'esforç amb aquestes millores. Aquí hi ha unes qüestions relacionades amb enllaços a la wiki de l'ITEC, on podreu veure explicacions sobre com fer còpies de seguretat de TCQ, que és una cosa a vegades una mica desconeguda, curiosament, però que està i que té un ús molt interessant, així com preguntes freqüents que fem o que rebem de molts diferents mòduls respostes. I per altra banda, per exemple, altres novetats relacionades amb coses com les exportacions al FIEBC3, que no m'entretinc a detallar, la compatibilitat amb la utilització del banc de Preciocentro que podeu utilitzar com amb l'utilitat del drag and drop, la possibilitat de moure o reubicar línies de pressupost dins d'un mateix capítol, l'exportació Excel de les dades ambientals, copiar una obra que està ambientalitzada per obtenir una obra que no ho està, la possibilitat de resumir línies d'amidament detallat que es poden agrupar amb una única línia que suma els amidaments o, per exemple, la importació de certificacions mensuals a pressupost. Això ja ho anireu veient, ho tindreu correctament explicat
i ho podeu utilitzar, està a la vostra abast. Una cosa que sí que voldria fer un esment ràpid, que ja vam presentar en alguna versió anterior, però que ha estat, diguem-ne, poc coneguda, no sé per què, sembla que hagi passat una mica desapercebuda, però és la prestació que teniu de poder registrar a blockchain qualsevol dels documents que produïu des de TCQ, és a dir, un pressupost, una certificació, és a dir, aquests documents que econòmicament tenen una certa rellevància, les podeu registrar a blockchain sense sortir de TCQ. Teniu en el menú general una entrada on podeu pujar directament el vostre document a TCQ, registrar-lo a blockchain i obtenir després una confirmació d'aquest registre. Aquest, per exemple, és un missatge que rep l'usuari de TCQ quan ha registrat a blockchain un arxiu. Tenim aquest hash o aquest codi d'identificació o de registre de blockchain, però a més el propi arxiu registrat. Amb la qual cosa, quan nosaltres tramitem un arxiu de pressupost, per exemple, o de certificació a algú, a un tercer, aquesta persona, aquest arxiu en PDF, realment, si vol verificar que és autèntic, que no ha estat manipulat, l'única cosa que ha de fer és anar a la web de l'ITEC, on hi ha aquest traçador de blockchain, col·locar, pujar aquest PDF i automàticament, en pocs segons, li direm si aquest document és autèntic o no és autèntic. Aquí, per exemple, hem fet una mostra en pantalla, aquesta tarja vermella, on diu que no hem localitzat aquest document, és possible que hagi estat modificat posteriorment a la seva emissió i no podem assegurar la seva validesa. Per tant, és un cas real d'un document que ha estat manipulat. És a dir, això dona molta seguretat, molta traçabilitat i ho teniu a disposició des del propi software. Bé, i ara sí, obrim un torn de preguntes als assistents. Entre l'Icimio, la Maria i jo, si tenim alguna cosa que hàgim de respondre-us, doncs ho farem tot seguit. Anem a veure les que ens han arribat. Aviam. Hi ha una pregunta que ens diu: cal treballar amb descomposat de partides per poder obtenir la informació mediambiental? Jo entenc que quan qui ha fet la pregunta parla de descomposat de partides deu parlar de partides que tenen justificació. Entenc que serà això el que està explicant i, per tant, diríem, si pots complementar la resposta, que la farem ràpida, però hauria de ser així, no? Sí, la informació ambiental d'una partida d'execució, per exemple, d'un mur, prové dels fils que anomenem, que són elements que disposen de la informació del totxo i dels processos, dels elements que tu necessites, per exemple, per fer aquest mur, seria la formigonera. Si tu treballes en partides sense justificació, tens l'opció d'assimilar aquesta informació a nivell partida. Però la potència realment és la d'utilitzar una base de dades que disposi d'aquesta informació, perquè si no estaràs dedicant molt de temps en crear aquestes relacions. Hi ha d'altres opcions que et permeten incorporar aquests fils a les partides o posar directament aquests valors. Però si poses directament aquests valors, a l'hora de poder substituir els materials o els processos no ho podràs fer, perquè provenen precisament dels fils. És possible, però no és aconsellable. Molt bé. La pregunta següent ens diu: quan pugem un TCQ al núvol per adaptar-lo i obtenir les dades ambientals, aquest TCQ queda en propietat de l'ITEC? Doncs aquest TCQ no queda, és propietat vostra, és a dir, el pugeu, el baixeu i per nosaltres aquest exercici dins de TCQ és així, no? La pregunta 3 ens diu: per què al costat de la pestanya de BIM no m'apareix la de gestió ambiental? Bé, segurament perquè no tens encara instal·lada la versió actual, que ja està disponible, sí, efectivament. És a dir, des del dia d'avui, la versió 6.1 està a la nostra web, descarregable, la podeu instal·lar i, òbviament, si teniu una versió que no és la 6.1, teniu la 6.0, que és l'anterior, el menú de gestió ambiental no surt al costat del menú BIM, sortirà a partir d'ara. La pregunta 4 ens diu: es preveu incorporar corrector català-castellà al TCQ en futures versions?
Doncs la veritat és que no ho havíem pensat. Ho apuntem, prenem nota d'aquest tema. No sé exactament la utilitat que això podria arribar a tenir, perquè en el fons el que fem és arrossegar partides d'obra i, per tant, la part de redactat és molt poca. Hauríem de pensar aquesta utilitat que ens donaria. En tot cas, la persona que ha fet la pregunta li diria que si preveu un comportament específic per aquesta funció, escrigui un mail a suport de l'ITEC i nosaltres ho tindrem en consideració. Però gràcies per la idea. No sé si hi ha alguna pregunta més que hagi entrat o que estigui entrant en aquest moment. Jo per ara no en tinc cap més i, per tant, doncs ja ho deixaríem aquí. Sabeu que el servei de suport de l'ITEC, la seva responsable, la Maria Villegas, a qui heu vist fa un moment, i el seu equip estan a disposició vostra per respondre a tots els dubtes que tingueu al voltant de l'aplicació. Els que ja en sou usuaris, segurament, coses que heu vist, ja més o menys podeu intuir per on van i amb el manual d'instruccions us en sortireu i més o menys ho podeu tenir fàcil. Els que no sou encara usuaris potser teniu alguna dificultat més, però ja sabeu que estem oberts a respondre a tots els vostres dubtes. Truqueu tant com faci falta. A més, tenim un grapat de vídeos explicatius d'aquestes funcionalitats i també, com no, anem fent cursos periòdics presencials i online per aprendre les funcionalitats de TCQ. Per tant, tot això està a la vostra disposició. Com que no ha entrat cap pregunta més, doncs sí, hi ha alguna. A veure si tenim temps de respondre-la. Em diuen si al plec hi ha novetats o millores. La pregunta és directament aquesta. A la part de plec hi ha alguna novetat destacable? Bé, evidentment, a banda de l'actualització normal a 2024, és la novetat que hi ha, però, diguem-ne, a part d'això, no hi hauria res més especial, no? Ens diu, si hi ha una altra pregunta més, que diu, es preveu incorporar Zoom als menús? La lletra és molt petita i ja tenim una edat. Quan portes moltes hores treballant-hi costa una mica, gràcies. Bé, això és difícil, És difícil i jo el que recomanaria és tenir pantalles grosses. De fet, cada dia treballem en pantalles més grosses i quan treballem en BIM, us dèiem, utilitzem dues pantalles i el que toca és tenir pantalles més grosses. El tema d'ampliar o posar zoom en els menús, actualment, almenys en la versió aquesta de TCQ, no ho tenim contemplat, no sé com ho podríem fer, ho veig una mica difícil. Quan ens traslladem o utilitzem el TCQI, com que estem en un entorn web, doncs és una altra qüestió, perquè evidentment podeu ampliar i reduir la pantalla i en aquest cas és més senzill, però dins de TCQ a escriptori doncs ara mateix no està previst. Em sembla que no hi ha res més, doncs ara sí que tanquem les sessions, hem endarrerit una mica més dels 90 minuts que volíem dedicar, però us agraïm l'assistència, els que ho heu fet presencial, els que esteu online, i aquí recuperareu aquesta gravació i la veureu a posteriori. Que disfruteu la versió 6.1 i fins una altra. Gràcies.